Escola de Família, amb Olga Vallejo. Escola de Família, amb Olga Vallejo. Molt bon dia, com esteu? Benvinguts a Escola de Família, el programa dedicat a l'educació a la família, i avui ens centrem en salut i addiccions. I per parlar-ne ens acompanyen en Ramon Carayol. Bon dia, Ramon. Hola, bon dia. En Ramon és pedagog, orientador al Col·legi Maristes Xampanat de Badalona, i també estem amb l'Isabel Barroso Ruiz. Bon dia, Isabel. Hola, què tal? Bon dia. L'Isabel és investigadora del projecte Llar sense fum, encarregada de portar la comunicació i la gestió de les AFAs i els participants en el dia a dia d'aquest projecte que ja ens explicaràs, tot i que el nom ja dona moltes pistes. Llar sense fum. Si teniu interès, mentre aneu escoltant-nos, busqueu Llar sense fum i trobareu ràpid. És un projecte vinculat a l'ICO. A veure, creieu que en parlem prou d'addiccions? Bueno, puc començar jo, si voleu. Sí. Jo crec que mai és suficient parlar d'addiccions, no? Sí que es parla d'addiccions, però moltes vegades parla d'addiccions quan hi és l'addicció. Quan hi ha un problema. O quan hi ha un problema, o quan es detecta que hi ha algun tipus de consum, però potser faltaria parlar una miqueta més en profunditat i més des de la prevenció, segurament. Perquè suposo que en el cas del tabac, que està tan socialitzat, no sé si la gent s'atreveix a fer aquesta associació d'idees d'addicció, consum del tabac. Clar, nosaltres som un dels països europeus on la percepció del tabac està millor percebuda, no?, a la població. I això ens fa pensar, no?, que potser justament a l'estat espanyol doncs, caldria pensar-hi una miqueta més. Hi ha influència també d'altres xarxes socials, per exemple, no?, que es mostra el consum del tabac i altres substàncies addictives també, i es normalitza aquest consum. Per tant, també és una línia, no?, que es pot lluitar per allà. I fins a quin punt les famílies perceben les addiccions com un risc llunyà pels seus fills, i com influeix l'entorn en aquesta percepció? Bueno, moltes vegades sí que es percep com un risc, però moltes vegades també es pensa de que no tocarà a la teva família, no? De que és una cosa que sempre els hi passa als demés fins que ja es troben a la situació, no? I comencen els dubtes, no?, que hem fet malament nosaltres com a família, com a pares, com a acompanyants, no?, com a tutors, a vegades també pot passar al col·le, no? El que passa que, bueno, per això sempre es pensa que li passarà als demés, no tant a una en primera persona. Si aquesta bona percepció o poc crítica respecte al tabac, entenc que creure que és un risc també deu costar a moltes famílies pensar-ho. Exacte. De fet, és una cosa que ens acostumem a trobar al projecte, no? Potser sí que està estès que fumar directament és una mica més perjudicial, però també hi ha altres tipus d'exposició al tabac, com també l'exposició passiva, no? Què passa quan estic a prop d'una persona que fuma, però jo no estic fumant i passivament sí que estic inhalant aquest fum, no? També s'ha vist en estudis aquests últims anys que això també és perjudicial per la salut. El Departament d'Educació i Formació Professional, en col·laboració amb la Subdirecció General d'Addiccions, VIH, Infeccions de Transmissió Sexual i Hepatitis Víriques de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, del Departament de Salut, han elaborat material sobre prevenció del consum de drogues i altres substàncies. També és fàcil de trobar si busqueu a qualsevol cercador. Comencem per saber quines són aquestes drogues i aquestes altres substàncies, perquè segurament quan diem drogues hi ha gent que no li venen al cap algunes drogues que estan legalitzades. Sí, i tant. Clar, normalment quan tu parles de drogues, o a un adolescent o a una escola, que pensaran, no?, amb porros i cocaïna, no? Però bueno, hi ha totes les drogues legals o acceptades una miqueta, o de consum social, com això, el tabac, l'alcohol, avui en dia sobretot el vàper, que és una cosa que sí que veiem bastant als col·les, no?, als adolescents, o que quan comença ja a ser una miqueta més gran, o quan ja comença a l'institut, és una cosa que està com més acceptada, sobretot entre iguals, no? Però sí que és veritat que hi ha tot un tipus hi ha més drogues que aquestes que estan més conegudes. I aquestes altres
substàncies? Suposo que també hi ha unes substàncies que són químiques i que els adults no consumidors de drogues, espero que els joves no consumidors de drogues, també se'ns escapen. Sí, bueno, i totes les drogues sintètiques, evidentment, no són tan conegudes, però sí que es consumeixen. I a part de les altres drogues, com seria l'addicció a les pantalles, no? Que des d'un punt de vista de col·le, diguem, sí que això és una cosa que encara es veu més de manera sobredimensionada que el possible consum que pot haver d'altres substàncies més tòxiques. Quan als joves se'ls parla d'addicció i de pantalles, els costa acceptar-ho? Si se'ls diu, és que te n'adones que... Sí que costa, el que passa que sempre trobes algú que ho reconeix, no? La veritat és que estic enganxat, no? I bueno, doncs busquem maneres d'afrontar-ho, no? El millor per tu potser seria que deixessis què passa? Nosaltres, per exemple, a col·le està prohibit la utilització i després de la normativa d'aquest any de la Generalitat està més consolidat això, no? Sempre ha costat una miqueta evitar, diguem, que es pugui treure un mòbil o un ús incorrecte d'ordinadors, de tablets, el que passa que hi ha nanos que no ho poden evitar. Llavors a vegades es pot arribar a un acord de que només entrar al col·le puguin deixar a secretaria puguin deixar el mòbil, perquè estan reconeixent que sí que tenen una addicció, no? O a vegades s'arriben a acords amb familiars perquè ja directament no porti el mòbil. Encara que no puguin utilitzar-ho, sempre hi ha algun moment de que buscaran Una excusa per poder utilitzar-ho, o un moment que vaig al lavabo, o està terminantment prohibit de poder utilitzar sense que no hi hagi una autorització per part dels profes. I com solen reaccionar les famílies quan entenc que us poseu en contacte amb ells i els dieu és que aquí hi ha un problema, hi ha una addicció? Sí, doncs, bueno, de tot tipus, cada família és un món. Hi ha famílies que sí que volen col·laborar, a veure què podem fer. És que nosaltres ja no sabem què podem fer per intentar que no l'utilitzin, perquè a casa és més encara, perquè el col·le al final és un entorn una miqueta més controlat, més acotat i que és evident que no poden utilitzar. I a vegades a casa pot ser de manera més sobredimensionada. Llavors hi ha famílies que col·laboren dient hem restringit l'ús del mòbil o directament li hem tret durant una temporada, perquè sí que és veritat que hi ha famílies que a primer o a segon de l'ESO encara aguanten, que això és difícil de trobar, però... Aguanten vols dir que els seus fills encara no tenen dispositiu. Que potser tenen mòbil, però no tenen xarxes, no tenen WhatsApp, no tenen Instagram, i potser tenen un mòbil sense línia, no? Que potser el nano ja buscarà la manera de connectar-se amb wifi o el que sigui. Per això moltes vegades ja no tenen ni mòbil. Però són els casos més... No és tan comú, evidentment, no és tan comú. Però sí, bueno, hi ha famílies, hi ha famílies de tot tipus, no? Hi ha famílies que no saben què fer, hi ha famílies que posen totes les eines i ens ho comuniquen què és el que estan fent perquè nosaltres puguem tenir una miqueta de continuïtat. Més enllà de la possible addicció a les pantalles, se'n parla a les escoles? El currículum d'educació primària i secundària contempla la prevenció del consum de drogues? De manera transversal, sí, però potser no és suficient, no? Perquè, clar, hi ha xerrades, venen experts, expliquen experiències personals, situacions en primera persona, i es treballa de manera transversal, però no de manera continuada, no? És com un tema que es pot parlar en un moment donat, d'una manera més esporàdica i transversal, com dic, però potser faltaria aprofundir una miqueta més, no? Més cap endins. Els costa? Igual que hi ha altres temes com, per exemple, educació sexual, que sembla que encara els fa vergonya, que és allò que no saben on mirar. Quan es parla de drogues, com reacciona l'alumnat? Clar, depèn, no? Els que estan als primers cursos, a primer, segon, inclús tercer, una miqueta, potser una miqueta més llunyà. De secundària? De secundària, sí. Jo estic a un institut de secundària. Des de primer de l'ESO fins a segon de batxillerat. Llavors, a mesura que són una miqueta més grans, que segurament sí que és possible que ja hagin fet algun tastet o hagin consumit, tenen la sensació de que controlen el tema i que no és una cosa que els escaparà de les mans, no? Però ja et dic, als primers cursos de l'ESO hi ha més curiositat i desconeixement i parlar una miqueta de l'imaginari social que hi ha sobre les drogues, sobre els tòxics, i quan ja les han provat o han tingut alguna experiència,
doncs tenen la sensació de que això és una cosa que ells controlaran perquè tenen sentit comú i ho podran fer, però sempre sabem, d'alguna manera, de que els caps de setmana, quan ja comença a arribar el dijous, divendres, ja comencen a parlar del tema, de que sortiran i tal, ja sabem d'alguna manera que han passat coses durant el cap de setmana, que hi ha gent que ho ha controlat, però hi ha gent que potser se li ha anat una miqueta de les mans. Entenc que els docents, amb tantes urgències per atendre, no sé si, per això tu deies, està present de manera transversal, Sí. però no sé que sigui una urgència que clarament és un problema, serà una cosa que les urgències sí que passaran per davant. Sí, les urgències sí que és veritat que, clar, nosaltres amb l'horari que tenim doncs no passaran coses de consums exagerats o algú que s'hagi drogat, no? En principi. Sí que es pot detectar que algú potser, jo què sé, ha escapat a fumar al lavabo o han vingut de l'hora del pati els de batxillerat que han vapejat i afrontarem aquestes urgències però no anirem a l'arrel del problema, segurament, més enllà de conscienciar i de parlar d'alguna situació que hagin passat això durant el cap de setmana, a l'estiu o si tens la suficient confiança per poder parlar del tema, no? Evidentment, de normal els alumnes els més grans no parlaran de manera en confiança amb els professors d'aquest tema, però hi ha vegades que sí, que et sorprens i jo potser, jo ho parlo des de la meva visió d'orientador i sí que és veritat que jo amb els nanos sí que parlo d'una manera una miqueta més propera, no? I sí que a vegades que poden explicar-te coses. Quina percepció solen tenir els joves de les drogues? Tu parlaves d'aquest típic que veig que perdura al llarg dels anys del controlo, Sí. no? Això ja existia al segle XX, jo controlo. Jo controlo. I després hi havia gent que sí, hi havia gent que no. Però estic pensant, per exemple, el tabac, que deies, Isabel, que sí que té certa acceptació social. En parlarem després, ja no està present a la publicitat, però en canvi hi ha vapejadors. Sembla que socialment fins i tot pot ser guai. No, bueno, guai sona molt antic. Anava a dir cool, però no volia dir una paraula en anglès. Sí, forma part de l'acceptació del grup, no? A millor comences a vapejar, tu no vapelles, no t'interessa, però en el teu grup d'iguals, de 4 o 5 persones, doncs vapegen i està guai, t'ho passen, és una cosa que surt de la butxaca i ràpidament ja has assenyalat, no? O sigui que... I forma part això, de la cultura de la cultura de grup. I també perquè és una cosa relativament recent, no? Que no se sap molt, entre les indústries es veu que cada cop estan fent més lleis contra el tabac i pensen com ens podem quedar en aquesta societat. No? Ens reinventem. Exacte, i aquí arriben les cigarretes electròniques. I no hi ha prou informació tampoc sobre l'impacte que tenen a la salut, no? Òbviament queden estudis per fer, perquè, com dic, és bastant recent, però sí que se sap que no és vapor d'aigua calentat, no? Únicament, sinó que és un aerosol i que té substàncies com el glicopropanol, no? Que són substàncies que potser s'utilitzen en la indústria alimentària i que un cop les ingerim doncs, no ens passa res, però un cop estan en combustió sí que tenen un efecte doncs, als alveols, als pulmons, etc. No? O sigui que... A Llar Sense Fum treballeu amb persones majors de 18 anys, però exacte. clar, algú que tingui 18 anys encara és molt jove, legalment és una persona adulta, per descomptat, no? Efectes legals, però es nota aquesta diferència entre aquesta percepció que té un disseny més acurat, no? No tens un cartell al costat que posi vapejar mata, ni aquelles imatges de goles destrossades. Que potser ho posaran en un futur. Clar, confiem que sí. Sí, sí. Però hi ha aquesta doble mirada? Clar, el projecte, com normalment treballem amb pares-mares, és veritat que no és tan comú, no, l'hàbit de fumar cigarretes electròniques en ells. Sí que ens han comentat algun cas, no, que potser tenen algun fill menor que sí que està començant a consumir cigarretes electròniques, no, que està provant, sap que quan surt de festa doncs, consumeix o inclús alguns cops a l'habitació. És un tema que es toca de reüll, hi ha alguna informació que també donem, ara explicaré més endavant, però en la informació del projecte, però és cert que no sabem exactament l'impacte dels progenitors en això. Les drogues són substàncies que, quan s'introdueixen a l'organisme, actuen sobre el sistema nerviós central. Això provoca canvis que poden afectar la conducta, l'estat d'ànim o la percepció. Hi ha substàncies, com l'alcohol o el tabac, que estan legalitzades. Són drogues, però estan legalitzades. Està clar que si bevem 1 o 2 litres d'aigua, que també està legalitzada, no afecta la nostra percepció ni a la nostra conducta. Però si bevem 1 o 2 litres de vi, o de cervesa,
o d'altres alcohols amb més graduació, la cosa canvia. Costa que els joves entenguin que hi ha substàncies que estan legalitzades, que sí, però que si les consumeixen haurien de fer-ho amb un consum responsable? Que sí que controlessin de veritat? Sí que costa, perquè suposo que, clar, estan experimentant, no? Estan coneixent. És evident de que per molts missatges de dir no et droguis o no beguis, això no és una cosa que funcioni, perquè al final són joves, han d'experimentar i segurament s'equivocaran i a partir de l'experiència poden madurar i entendre una miqueta, no? Ja a vegades costa com a adult prendre segons quines decisions o en aquest sentit, precisament quan són joves encara més, perquè estan configurant una miqueta la seva personalitat, el seu cervell, encara està madurant i llavors costa que puguin entendre de que hi ha conseqüències, perquè hi ha moltes vegades que sí que han vist algun amic que potser, jo què sé, s'ha passat una mica o ha tingut un blancazo, com es diu, o ha tingut un comatili, perquè això no passa fins que acaba passant. Què és un blancazo? Un blancazo és quan has begut tanta quantitat o has fumat tantes substàncies tòxiques que al final has tingut com un desmai, un blancazo perquè et poses blanc i llavors has tingut una baixa de tensió o t'has passat de voltes fumant o bevent. Clar, us volia preguntar per què passa quan es consumeixen drogues. Passen moltes coses, ho dèiem, poden afectar la conducta, l'estat d'ànim, la percepció. Què passa quan es fuma tabac? En el cas del tabac, ja se sap, no?, que té una substància addictiva, que és la nicotina, no? I al contrari del que es pensa molta gent que és fumadora, no?, que pensa que fumar li relaxa, realment la nicotina el que és un psicoestimulant. És a dir, el que fa el cervell, no?, és secretar hormones la dopamina, no?, que ens activen, que ens motiven. Què passa? Que ells això ja ho tenen tan associat, ho tenen regularitzat, no? Tenen aquest consum de tabac tan assumit, que un cop es treu aquest tabac, no?, és quan hi ha la descompensació i aquí és on ve el mono, no?, el síndrome d'abstinència a la nicotina. Però realment és un psicoestimulant, estimula el cervell, no relaxa. I més enllà de la nicotina, hi ha altres substàncies dins d'aquella cigarreta que ens puguin perjudicar la salut? Hi ha fins a 70 substàncies cancerígenes, no?, que s'han reportat i el tabac, en definitiva, no?, una cigarreta està associat com que és un cancerigen tipus 1 per la IARC, que és l'Agència d'Investigació contra el Càncer Internacional. Per tant, sí, el mínim consum de cigarretes ja se sap que és perjudicial, no?, a part de que són addictives també. M'imagino que, igual que hi ha aquesta associació d'idees que fumar relaxa, tot i que en realitat no és així el que li passa al cos, aquesta percepció social i aquesta manera de, com tu deies abans, algú estava pejant, jo en principi no voldria, però em diuen, aquest formar part del grup i no seguir el que fa la majoria, suposem que la majoria està consumint algun tipus de substància que pot resultar addictiva, no? Deu ser difícil, no? Especialment difícil quan ets jove. Sí, per això jo crec que al final, com segurament passaran coses, d'alguna manera, perquè ets jove i perquè ets influenciable. Llavors jo crec que s'ha de treballar una miqueta des d'una perspectiva més de prevenció, no? Aquesta paraula que és aquesta barreja entre prevenció i proveir, al final el conflicte o la situació passarà, el que passa que si nosaltres com a adults o com a professionals o com a professors o educadors o pares podem aportar tota la informació, no?, totes les eines possibles perquè tinguin tota la informació de coses que poden passar, seria això, treballar la prevenció des de la prevenció, des de proveir de totes les eines possibles perquè puguin afrontar quan passin coses, no solament a tu, sinó a les persones que t'acompanyen, no? Són joves, estan començant potser a consumir o no, però estan veient algú que està consumint al seu costat, no? S'ha de saber una miqueta com actuar o com en una situació determinada, no?, de consum excessiu, o com normalment nosaltres com a adults ja sabem que a vegades hi ha persones que beuen, que sembla que no passa res, però arriba un moment determinat que et puja tot de cop, no? I això els joves, quan comencen a consumir, encara no ho saben, i llavors són situacions que les han de saber d'alguna manera, no? I al final tota la informació que puguin tenir és necessària.
Segons les dades de la darrera enquesta de convivència escolar i seguretat de Catalunya, a Catalunya les drogues més comuns que consumeixen els adolescents són el tabac, l'alcohol i el cànnabis. El 31% de l'alumnat afirma que ha fumat tabac alguna vegada. L'edat mitjana en què comencen són els 14 anys. Pel que fa a l'alcohol, el 59% de l'alumnat afirma que ha pres begudes alcohòliques alguna vegada. I tornem als 14 anys en aquesta edat mitjana en què els alumnes prenen alcohol per primera vegada. Més d'un 19% dels que han pres alcohol alguna vegada ho han fet 3 vegades o més durant l'últim mes. I recordem que segurament alguns d'aquests tenen 14 anys. I el 22,8% de l'alumnat afirma que ha fumat marihuana o haixix alguna vegada. S'inicia el consum d'aquestes substàncies gairebé als 15 anys. I un 19% dels que han fumat marihuana o haixix alguna vegada ho han fet 3 vegades o més durant l'últim mes. És gairebé una quarta part. Bueno, estem a prop de la quarta part d'aquest 25%. 14 a 15 anys són molt joves, no? Sí, som molt joves, això està clar. Però bueno, jo crec que això també... Ara hi ha moltes dades, no? Això ja passava fa anys, no? Quan es començava l'institut, que es començava potser 2 anys més tard, era potser el moment de bueno, ja soc gran i ja començo... Ara què passa? Sí que és veritat que es pot detectar persones cada vegada més joves que comencen cada vegada més. Hi ha molta informació, hi ha moltes xarxes socials, hi ha molta comunicació, estem en un món hiper-mega connectat. Llavors, hi ha més coneixement de què fan altres persones, hi ha influències de tiktokers, influencers, què és lo guai avui en dia, no? Pues, a vegades el consum. En teoria, com dèiem abans, fins als 18 anys no es poden consumir ni alcohol ni tabac, però dubto que tothom, bueno, ja ho veiem, no? Si la mitjana d'edat són els 14 anys, molta gent no respecta l'espera fins a la majoria d'edat. Abans tu feies referència al jo controlo. Abans de l'edat adulta s'està preparat per tenir un consum responsable? Clar, quan s'està preparat per tenir un consum responsable? Perquè hi ha adults que no tenen no fan un consum responsable, no? O fan un consum... No sé quan és un consum responsable. Clar, potser ens hauríem de preguntar quan és un consum responsable fumar, si clarament ens has dit que té una substància que és la nicotina que genera dependència i que hi ha més de 70 substàncies que són cancerígenes. Potser no caldria ni un consum responsable. Bueno, clarament no cal ni un consum responsable. Però això es diu tòxic i no... Exacte. Mínima exposició ja causa danys a la salut. Sí. Clar, nosaltres, on estem situats al Mediterrani, diríem que hi ha una cultura del menjar i del beure on sí que forma part de... Segurament moltes famílies hi ha un moment de celebració o no, que es pren una copa de vi, que sí que es fa un consum responsable, i que la canalla veu que és una cosa que, igual que potser de tant en tant es menja algun producte d'aquells extras i que no són molt, molt saludables, però, bueno, que no menges torrons tots els dies, però quan és Nadal fas un extra i menges torrons, no? Aquesta manera d'entendre que es pot de veure a la família, no? Que sí que es pot prendre, que és una... Bueno, que està allà i que sí que es pot ser responsable i que és un producte més de la taula, potser sí que ajuda a no tenir aquestes ànsies, pensant en altres cultures que no es pot consumir fins als 21, però que se sap que quan arriben a la universitat, estic pensant en els Estats Units, als 18 fan bajanades perquè ha estat impossible que ho vegin al lloc. Sí, bueno, d'aquí el concepte del consum social, no? És un addicte social, no? O un consumidor de cap de setmana, moltes vegades, o solament ve quan em veig amb els amics o amb la família, no? O perquè em sento obligat a prendre aquesta copeta de vi o brindar amb cava o fumar-me un puro als casaments, no? Per així dir-ho, no? Al final és la construcció social i nosaltres com a països llatins és una cosa que aquesta cultura del beure i del menjar i de tot junt i sí que, evidentment, forma part una miqueta de la nostra idiosincràsia, moltes vegades. Tot i així, cada vegada, no sé si us heu adonat, hi ha més gent que públicament diu, tant personatges públics com no públics, que no consumeixen alcohol. Alguns perquè creien que ho feien de forma excessiva i uns altres perquè senzillament creuen que potser no és prou saludable. No? Que són nous referents, tu deies abans, a xarxes trobes de tot, bé, segurament també trobes gent que a propòsit va al blancazo, però també hi haurà gent que diu, no, jo he decidit que no bec,
o Sí. he deixat de fumar. Per això aquest tipus d'influències sí que són els que necessitem, en certa manera. Les persones que influencien el jovent des d'aquesta visió de que no tot ha de ser el que sembla que marquin els demés, doncs són els tipus d'influències que necessitem a la nostra societat. Els joves perceben els riscos que comporten el consum de tabac, l'alcohol, el cànnabis, aquests que són els més consumits, o drogues sintètiques que no saps que hi ha en aquella pastilla? Sí que ho percebeixen, alguns més que altres, evidentment, però jo crec que hi ha com una dosi de tolerància a veure fins... Sí que conec però no em passarà, o aquest risc una miqueta de ser persona jove, de que has d'experimentar i que has de provar coses noves, llavors ho assumeixo. És una miqueta, però això jo no crec que hagi canviat molt, no? És una cosa que jo crec que passa tota la vida, no? De que experimentar, a veure fins on puc arribar, i arribarà un moment de que m'ho passarà bé, encara que després les conseqüències moltes vegades són les ressaques, no solament físiques, sinó emocionals, no? De passar un moment de pujada, de pujada de la dopamina, i arriba un moment que el dia següent paga les conseqüències. Entenc que en les famílies on els adults fumen, els joves, si opten per fumar, se senten avalats. Deu ser molt difícil que els pares els diguin no fumis, fill, que perjudica la salut ja, i tu què estàs fent, no? Justament aquí fem molt de reforç també amb el projecte, no? Insistim amb els pares com també donar el bon exemple, no? Potser tenen menors de 6 anys, 7 anys, encara no saben molt bé el que és el tabac, però sí que veuen el seu pare o la seva mare sortir al balcó o a la cuina a fumar una cigarreta mentre es cuina, no? Llavors també fem molt de reforç en això, no? En que pensin dintre de 10-20 anys com els agradaria veure també els seus fills i quins hàbits de salut volen promoure a casa, no? Perquè, com bé dius, si tu això ho has viscut amb un pare familiar que és fumador diari, que fuma a casa, i tu convius amb aquesta persona, normalitzes el seu consum, i quan tu t'ho trobis en l'adolescència no et semblarà una cosa estranya, no li tindràs por, no? No pensaràs, bueno, el meu pare, la meva mare fuma des que soc petita i està bé de salut, no? Però potser al cap de 10 anys es troba amb algun diagnòstic de càncer o amb alguna complicació, amb alguna altra malaltia, no? Llavors... Com a orientador i com a investigadora d'un projecte on la informació és un gran suport, diríeu que és una eina prou potent, la informació, per prevenir el consum de drogues, de totes, de les legalitzades, de les no legalitzades? Sí, home, això està claríssim, no? Mentre més informació tinguis i no solament les que puguin trobar ells, no? Perquè pot estar una miqueta sesgada la informació que puguin trobar, no? Més reconduïda cap a certs consums, no? Llavors, tota la informació una miqueta que com a adults podem aportar, millor. I sobretot hi ha una cosa que també funciona molt, que és poder escoltar, no? A vegades s'ha d'escoltar una miqueta l'opinió que puguin tenir els joves més enllà de la prohibició. No fumis, no et droguis i no facis no sé què. Els meus pares sempre em diuen el mateix. Clar, exacte. I llavors, sí, no te preocupes, que no faré res de tot això i després ho faràs. Llavors, potser, i és una cosa que funciona, jo crec, al final, a tots els àmbits de la vida, no? Les prohibicions per la prohibició, segurament les faran a les teves esquenes, no? El que passa que si tens l'oportunitat de parlar amb el teu adolescent, com a pare, o com a docent, amb els teus alumnes, des de no jutjar i simplement poder escoltar una miqueta la seva experiència o com viuen les situacions que han experimentat sense jutjar, no? I a partir d'aquí aportar informació, mira, si fas això podria passar aquesta cosa, no? Però és més escoltar a vegades que parlar tu, també, a veure què poden dir ells també, com ho viuen. Al llar sense fum varia gaire la percepció quan... No sé si ara ens explicaràs, no? Si porteu estudis científics, però vaja, tan sols que diguis de tantes substàncies cancerígenes, de cop se li haurien de treure les ganes de fumar, algú. Clar, nosaltres el que estem veient és que la informació és poderosa a l'hora d'activar, no? Un canvi de conscienciació, canvi de percepció. És un procés lent en algunes ocasions, no és tant d'un dia per l'altre, no? Però també el que s'ha vist que funciona en general, tant amb l'alcohol com amb el tabac, són també impostos, a nivell de pujar els impostos. Ara, pensar una mica amb els joves, no? No treballen, no? En teoria la majoria d'ells potser no tenen uns recursos econòmics com tindria un adult de 50-40 anys. Llavors també la pujada d'impostos podria ser algo que beneficiés, no? Que ells no consumissin tant, no? Per no tindre accés econòmic, no? Directament també a això.
Potser també depèn d'on es posi el focus, perquè ara ens hem centrat més a les drogues, però començàvem amb les addiccions i parlaves, Ramon, de les pantalles. Hi ha molts joves d'aquests que les seves famílies han decidit que potser estan a tercer de l'ESO i que encara no tinguin mòbil, i ells sempre t'argumenten tots els beneficis de poder tenir un telèfon mòbil, no? Poder comunicar-te amb altra gent, poder buscar informació, poder aprendre. Deu ser difícil també trobar l'equilibri perquè al final es decanti la seva percepció cap al que és més saludable. Sí, al final, tota la seva justa mesura és positiu. Evidentment, el tema de la tecnologia a les escoles ha arribat per quedar-se. El que passa que s'està veient de que s'ha de fer un bon ús. Les persones que ja a primer i a segon de l'ESO no tenen mòbil, arribarà un moment que ho tindran, i això és un 2% al millor de pares que ho porten fins a l'últim terme, no? Llavors, al final l'ús responsable s'ha de fomentar des de les escoles, no? Però tenir un criteri bastant unificat, no? Que a vegades costa trobar la mida exacta de com subministrar les pantalles dintre de l'escola, perquè les utilitzem constantment. I no solament això, el xat GPT, la intel·ligència artificial, avui en dia la utilitzaran. Llavors s'ha de donar la volta perquè si ja que la utilitzaran, fomentar un esperit crític de que ja que l'estàs utilitzant, a veure com pots exposar això que has trobat, perquè això està farcit, el dia a dia, la intel·ligència artificial. Més enllà de l'ús de les pantalles, la IA és el que més estem veient de que s'està implementant de manera... Hi ha addicció també, jo crec, a la IA. Nosaltres com a adults també, que hi ha molts casos de que com a profes, com a docents, també és una cosa que també és una eina que s'utilitza, no? És molt tentador. Sí. Enganxar-te. Sí, exacte. Llavors, allà trobes totes les respostes, però si totes aquestes respostes... I això jo crec que és la nova addicció dels temps que corren, no? La intel·ligència artificial que té... Això, que t'afavoreix a fer una tasca que abans trigaves una setmana, potser la fas en 5 minuts. Alguna recomanació? Avui també tenim recomanacions i la primera és una pel·lícula on el tabac i la lluita contra la indústria del tabac és la gran protagonista. Sabían desde hace mucho tiempo que la nicotina del tabaco es una droga que crea adicción, pese a sus declaraciones en sentido contrario. Como el testimonio ante el Congreso del antiguo jefe del Dr. Weigand, el presidente de la Brown y Williamson, Thomas Sandefur. Creo que la nicotina no crea adicción. Creo que el señor Sandefur cometió perjurio porque seguí esos testimonios atentamente. Como todo el país, allí había un buen grupo de gente, bastantes presidentes declarando bajo juramento. En parte estoy aquí porque considero que su declaración no plasmó lo que es bien sabido dentro de la compañía. El reparto de nicotina es nuestro negocio. Se suele usar esta tecnología, denominada química del amoníaco. Consigue que la nicotina se absorba con más rapidez en el pulmón y por tanto afecte al cerebro y al sistema nervioso. Y para eso son los cigarrillos. Suministradores de nicotina. Suministradores de nicotina. Los pones en la boca, los enciendes y te metes la dosis. Te metes la dosis. Aquest és un fragment del Dilema, una pel·lícula del 99 que teniu disponible a RTV Play, per tant, és gratuïta. Explica com un antic executiu d'una tabaquera decideix explicar a un productor de televisió la veritat sobre la indústria del tabac i ho fan malgrat les pressions corporatives que reben, perquè, clar, a les tabaqueres no els acaba d'interessar que surti a la llum aquesta informació. Parlàvem abans de publicitat. Des de finals dels 80 existeix la prohibició d'emetre a la televisió anuncis de tabac. El 94 es va prohibir la publicitat indirecta i el 2005, ja fa més de 20 anys, va entrar en vigor la llei de mesures sanitàries enfront al tabaquisme i reguladora de la venda, subministrament, consum i publicitat dels productes de tabac. Però encara és un problema de salut pública el tabac? Encara ho és. De fet, la OMS mateixa ho considera un problema de salut pública en totes les seves versions, no únicament en les cigarretes convencionals. De fet, xifra de 7 milions de persones que moren a l'any per consum directe de tabac i 1,6 milions que moren per exposició passiva a aquest fum del tabac. No? L'exposició passiva seria el fum ambiental que hi ha que surt de l'exhalació del mateix fumador i de la cigarreta que s'està consumint a la mateixa vegada. No?
Per tant, sí. 1,6 milions de persones a tot el món, Exacte. d'aquesta A causa inhalació d'això. indirecta. Sí, sí, sí. El que no sé és com la gent segueix fumant. Perquè és a llarg plaç, quan ho veus. A curt plaç veus sobretot doncs, que potser tens dificultat a l'hora de fer esport, no tens tanta resistència, no? Però sobretot les malalties grans, no? Per dir-ho així, més a nivell cardiovascular, de càncers, es veuen al llarg ja d'uns quants anys haver consumit i estan consumint tabac. Sí. Tot i així, hi ha alguna bona notícia, algun brot verd, segons l'enquesta sobre alcohol i altres drogues a Espanya, l'enquesta Edades, que és de 2024 i és bianual, per tant veurem què passa aquest 2026. La xifra de fumadors diaris cau a mínims històrics. Un 25% de la població fuma cada dia. Però això vol dir que hi ha 3/4 parts que no fumem. Quina percepció hi ha per part del tabac, per part de la població? Entre els joves, per exemple, trobem que hi ha molts joves que decideixen automàticament no beure. Ens trobem com tot, no? Està molt polaritzat. Els que van directe al blancazo i uns altres que decideixen que ni tan sols ho volen provar. Amb el tabac canvia en funció de la generació? Bueno, jo abans volia dir també, el 25% de persones a Espanya fumen. O sigui, el 25% de persones a Espanya són fumadors diaris, però, tot i així, ens situem per sobre de la mitjana europea. La mitjana europea està al voltant del 20%, o sigui que, tot i així, som un dels països que major percentatge de fumadors té. I en aquell 75% deu haver-hi gent que és fumadora ocasional. Exacte. Quasi el 37% en aquella enquesta, en els últims 12 mesos, des que es va fer l'enquesta, han consumit ocasionalment, no? Això vol dir que potser doncs, de festa, en algun bar, amb amics, no? Però sí que ocasionalment. I això també és consum de tabac i afecta la salut, no? de la població. Respecte a la percepció, clar, comentàvem abans, no? Les xarxes socials, influencers, referents, artistes. Jo recordo, per posar un exemple, que, per exemple, la Rosalía va penjar un cop un post pel seu aniversari i que el seu pastís d'aniversari eren cigarretes, bàsicament, no? Llavors, clar, això és una cosa que impacta directament també als joves i a la percepció d'ells de normalitzar-ho. Respecte al projecte, no observem canvis en generació perquè més o menys és la mateixa generació, no? Però sí que veiem que entre els fumadors hi ha una percepció de baix risc, no? de les cigarretes, perquè al final són ells els que ho consumeixen. I, en canvi, aquelles persones que no són fumadores però conviuen amb una persona fumadora, sí que se'ls nota que tenen una percepció més de risc de les cigarretes i de voler protegir més la salut dels membres de la família. No? O sigui que... Des de 2011 està prohibit fumar a espais públics tancats i prop d'hospitals, escoles i parcs. Tu potser eres molt jove el 2011, però semblava que socialment va haver-hi molt de rebuig per part dels fumadors. Tu recordes? I tant que ho recordo. I és que abans estava pensant, no? Jo quan anava al col·le, jo recordo el profe de mates que estava escrivint allà a la pissarra i se l'anava consumint la cigarreta mentre escrivia. I fer exàmens amb companys que fumaven. Sí, tal qual. O A el la universitat, que això a l'escola no. Sí. O qualsevol entrevista de la tele, doncs, era una cosa normalitzada, no? I llavors, quan es va prohibir, doncs sí, jo recordo, no?, tot el tabac que hi va haver, els restaurants que havien d'adaptar-se, després tampoc dintre del restaurant una zona habilitada, o sigui, i ara... O les discoteques, no? Els avions. A les discoteques, els avions. Tu anaves a la discoteca o qualsevol bar musical i llavors tornaves a casa amb una farum important, no? I llavors a casa teva deia, mare meva, d'on vens, no? Bueno, doncs això és una cosa que avui en dia s'ha vist que va ser positiva, aquest canvi, no? Però va haver molt... Va costar. Va costar molt. Bé, ara tampoc es pot fumar a les terrasses. També, clar, entenc que els fumadors siguin reacis, perquè cada vegada se'ls van estrenyent més els espais on poden fer-ho de forma lliure. Què implica per la salut que es pugui fumar a casa? Clar, implica diferents coses, no? Nosaltres, en el projecte, ja sabem com a estudis previs, no?, que des que es van fer les lleis de prohibició de tabac en espais públics s'ha reduït també el tabac a les llars, no? O sigui, hi ha menys gent que fuma a les llars, però tot i així és un espai en el que no es pot legislar. No podem fer una llei estatal en el que es prohibeixi fumar a les llars, no? Per tant, el que ens queda fer són iniciatives que
promoguin, no? La creació d'aquestes llars sense fum, i és l'objectiu, no? que tenim nosaltres. Per posar una mica de dades, actualment només el 32% dels fumadors a Espanya tenen una llar sense fum. Això vol dir que el 70% fuma a casa. Encara és molta gent. I aproximadament el 30% dels menors de 12 anys estan exposats a fum a casa per part d'algun dels seus familiars. Per tant, quines implicacions té a la salut? Doncs en tema dels menors afecta a l'empitjorament de l'asma, per exemple, a que apareguin més malalties respiratòries com són bronquitis, més infeccions d'oïda. En adults, doncs, més malalties cardiovasculars, encara que sigui l'exposició passiva al tabac, no directament. També altres tipus de càncer, des de gairebé tots, no?, que estan relacionats amb el tabac. I també el que implica fumar a la llar és també un perill a l'hora d'incendis, no?, que poden haver-hi per accidents, també taques a les parets, també pel risc del mateix mobiliari que pot haver-hi. I sobretot un factor que insistim moltíssim en el que implica la salut és l'exemple que se li dona, no?, la desnormalització de que es fumi a les llars, no? L'objectiu del vostre projecte és que les llars estiguin lliures de fum. Exacte. Com treballeu? Nosaltres, treballem a tota Catalunya, ara mateix estem fent el projecte a tota Catalunya, i el que volem és que una llar lliure de fum, que per definició l'hem definida com una llar on no es fuma a cap lloc de la llar, és a dir, tampoc a galeries, terrasses ni balcons. Hem vist en estudis previs que encara que som més en aquestes zones hi havia nicotina i altres substàncies, doncs altres zones de la casa. Per tant, tenim aquesta definició de llar sense fum. I aquesta iniciativa no va aparèixer sola, no?, sinó va mostrar evidència en Estats Units. Vam veure que tenia entre un 40-60% de persones que rebien la intervenció formaven una llar sense fum. Per tant, vam decidir adaptar-la al nostre context. Vam fer tot un procediment d'un estudi pilot, no?, que se li diu, per veure si té viabilitat al nostre context. Vam també contactar amb AFAC i CAPAC, que són les associacions de pares i mares tant de les públiques com de les cristianes, i a partir d'aquí ja estem fent el projecte. Perquè qui ens estigui escoltant i vulgui formar part del projecte pot contactar amb vosaltres d'alguna manera i dir, ajudeu-nos? Nosaltres justament entrem a les famílies a través de les AFAs. Les AFAs ens ajuden moltíssim, són les que fan tot el procés de difusió del projecte, i aprofito aquest espai per si alguna AFA està interessada en voler promoure el projecte a la seva escola, doncs que es pot posar en contacte amb nosaltres a través del QR o link que es deixarà en aquest vídeo. I sí, seria bàsicament contactar-nos, els expliquem en què consisteix el projecte i a partir d'aquí els hi passem els materials de difusió perquè ho difonguin a l'escola i els participants es poden posar en contacte amb nosaltres. Per qui acabi formant part del projecte, què implica? S'ha de llegir uns materials, els visiteu... Exacte. No, tot seria a distància, no aniríem a casa seva, i consta de 3 enviaments de materials impresos per correu postal, que ve informació diferent, no?, sobre com afecta el fum del tabac. També parlem de cigarretes electròniques, hi ha un fulletó, no?, perquè sabem que justament molta gent també s'està passant a elles, reptes i solucions que poden aparèixer en aquest procés de crear la llar sense fum, i sobretot el que seria la columna vertebral del projecte, la guia de 5 passos per crear una llar sense fum, no?, que és en el que es fonamenta, i bàsicament seria, en primer lloc, decidir que es vol la llar sense fum, en segon lloc, parlar amb els membres de la llar. Creiem que és un projecte de família, no únicament té la responsabilitat qui fuma, sinó tots podem contribuir a crear aquest espai sense fum. En tercer lloc seria posar una data per fer-ho efectiu. El quart pas, fer-ho efectiu i celebrar l'èxit, no? Volem també que estiguin orgullosos del que han aconseguit, i el cinquè pas, doncs, mantenir-ho, no?, amb les estratègies que han aconseguit. Quan es tarda més o menys? Qui diu, va, anem a fer-ho, des de la primera fins a l'última fase? Clar, molt bona pregunta. Cadascú té un ritme diferent. Ens hem trobat famílies que potser a les 2 setmanes de rebre la intervenció l'han creada, fins a un 20% van aconseguir una llar sense fum després de treure la intervenció a les 2 setmanes, però també ens en trobem altres que potser ho aconsegueixen als 6 mesos, 3 mesos, que és el seguiment del projecte, no?, aquests 6 mesos. Inclús, passats aquests 6 mesos, alguns s'han posat en contacte amb nosaltres dient-nos que
que encara que s'acabés el projecte, ells continuaven, no?, amb aquest debat a la llar i que ho van aconseguir finalment. Aquest és un projecte que va arrencar el gener de 2022. En principi finalitza el juny del 26. Finalitzarà aquí o hi ha algun tipus de pròrroga? No, finalitzarà el 2026, sí. I ara que ja esteu arribant al final, quin balanç en feu? Clar, de resultats finals no tenim res analitzat encara, per tant no podem parlar de xifres quantitatives, però sí que un balanç molt positiu que fem és el treball amb les AFAs. Sabem que són voluntaris i s'impliquen molt, és molt fàcil realment treballar amb elles. També a vegades quan enviem el primer correu de contacte ens costa que ens contestin, no? Però quan ja ens comencem a implicar amb elles és molt bon el treball que fem amb elles. També destacaríem que la majoria de llars són llars on es permet fumar en àrees exteriors, no?, de la llar, i que just quan entren al projecte no conceben això com un risc, i quan entren veiem aquest canvi també de percepció, no?, d'acabar el projecte i dir, ostres, doncs realment sí que afecta la salut si fumo a la galeria, no? També destacaria que un 68% sí que ho intenten, això ho vam veure a l'estudi pilot, i com he dit, el 20% ho van aconseguir en aquest estudi pilot. I per últim, doncs, que és un projecte que perdura, no?, que no únicament entra 6 mesos a casa i després se'n va, sinó que el debat i els aspectes a debatre doncs, queden a la família i acaben parlant-hi. Doncs si us interessa, ja sabeu, llars sense fum. I'd like each of you to get up and tell us a 5-minute story about your summer. At some point you make a choice about who you are and what you want. El 13 d'abril arriba la tercera temporada d'Eufòria, la sèrie d'HBO on els protagonistes són un grup de joves i veiem que els preocupa i que els ocupa les relacions, la salut mental, les addiccions, la identitat, la sexualitat. Les addiccions, estan molt presents, les addiccions. Les famílies adolescents que no l'hagin vist, els avisem que han d'estar preparades i en predisposició per veure-la, que no és fàcil. I no sé si tu apuntaves una mica al principi, Ramon, però em fa la sensació com les drogues passa una mica com amb el porno. Se sap que la canalla molt jove té aquell primer contacte, però sempre sembla que són els fills dels altres. Correcte. No? Sí, és el que parlàvem abans, no? De que sempre aquestes coses les farà, no em passarà, no? Jo també quan era més jove i vaig començar a conduir, pues, la grua mai se m'emportarà el cotxe, fins que al final, una vegada que se'm va portar, no? I al final, pues, això, has d'estar preparat perquè sempre penses que no passarà a tu, però les coses passen, no? Constantment hi ha inputs al teu voltant i, bueno, precisament això que comentes del porno és una cosa també que preocupa, no? Cada vegada hi ha més accés, cada vegada més aviat a l'accés al porno, amb l'accés a internet, i potser inclús abans que les drogues, segurament, perquè com és una cosa que pots accedir directament, les drogues potser fins que no te les ofereixen per primera vegada, doncs tu no aniràs a un camell per poder-les accedir si ets un xaval de 12 anys, 11 anys, 10 anys, però potser amb aquest accés per això hi ha d'haver molt control parental. No? El porno t'arriba i també genera addicció. Sí, i a part, precisament, moltes vegades, perquè què passarà? Pues que quan s'inicien segurament no serà com allò que han vist a les pantalles, no? Perquè el sexe no és el porno, precisament. Hi ha factors de risc per consumir drogues? Bueno, una mica de tot el que estem parlant, no? De si al teu voltant és una cosa que està present, doncs segurament hi ha més possibilitats de poder accedir-hi de manera més fàcil, no? El teu grup d'iguals, la teva família, el teu entorn, el teu barri, qualsevol situació pot influenciar, ja està clar. I què hauria de fer saltar les alarmes? Quan ens podríem adonar que els nostres fills consumeixen substàncies a les que es poden enganxar? Clar, això és la comunicació que hi ha a la família, al final, no? Com a pares, doncs, tenim la responsabilitat de parlar amb els nostres fills, no? Si, mentre més comunicació hi hagi, doncs, segurament hi hagi més llibertat per poder explicar coses als fills. Si no hi ha una conversació, si no hi ha diàleg, doncs, potser són coses que parlaran amb els seus amics o amb ningú. Llavors, clar, hem d'estar
està clar que hem de ser pares presents les famílies han d'estar presents, però sempre el que parlàvem abans, no? Des del diàleg i no des de la imposició de no facis això, sinó que s'ha de fer un acompanyament. Jo crec que avui en dia això passa més que abans, no? Hi ha més comunicació i les famílies volen... A vegades, clar, podem passar la sobreprotecció. O sigui que aquí correm sempre en una línia que de la sobreprotecció al càstig doncs, bueno, hi ha un món i aquí ens hem de moure, segurament. Però no deu ser fàcil aconseguir aquesta bona comunicació i trobar un equilibri entre estar presents, no imposar-se i no ser uns plastes. Clar, jo crec que és la feina més difícil del món, no? Ser pare o mare. I la comunicació seria una d'aquestes eines que ajuden a prevenir el possible consum o endarrerir-ho al màxim possible? Perquè, com tu deies, segurament la gent voldrà provar, però millor si en té 19 que si en té 15. Correcte, està clar, no? Per això tota aquesta comunicació que puguis tenir a la família i a vegades, però, bueno, segurament hi hagin preguntes a les famílies, però tu has consumit? Clar, si fas una pregunta així directa com a pare, com a mare, perquè tu has fumat porros quan eres jove? O segurament que tu ho facis també. Clar, aquí hi ha un dilema molt gran, no? De com Diem afrontar... la veritat? Home, jo crec que si dius que jo és que no he fumat mai, fill meu, pues serà difícil de que ho cregui, no? Perquè segurament t'hagi vist fumar alguna vegada. Si et pregunta directament, has fumat porros, pues, bueno, aquí està la consciència de cadascú. Jo penso que sempre és millor dir la veritat, no? I precisament com ho he provat o he tingut contacte d'alguna manera, pues, puc informar-te des del coneixement, no? Perquè tinguis tota la informació. Ahí me tenéis, vuestro protagonista. El yo del título soy yo. Soy un payaso tocapelotas e histriónico, arrogante, bocazas, frívolo. ¿Por dónde inicia uno el relato de su propia vida? Crecí creyendo que era diferente y defectuoso, pero nunca lo dije. Qué sencillo me resultó esconderme a la vista de todo el mundo. Mamá, necesito ayuda. Soy tu educadora. Te esperan 10 moviditos. Hay un grupo muy bajo ahora, ¿eh? Yo no soy como ellos, yo tengo una vida muy guay. Això és Jo Adicto, una sèrie fantàstica de Disney Plus, on l'Oriol Pla interpreta en Javier Giner, és director, guionista i escriptor. La sèrie és l'adaptació del seu llibre, el llibre d'en Javier Giner, del mateix títol, on explica el seu procés de desintoxicació. No és per veure amb els fills més petits de casa, però si no són tan petits i ja són més grans, és molt, molt recomanable. Aquest jo controlo, del que tu has parlat des del principi, aquí està molt present. Tu controles fins que deixes de controlar. Si us sembla, saludem a la Silví Pérez Lima, que s'afegeix a la conversa. Bon dia, Silví. Hola, molt bon dia. La Silví és psicòloga del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya, psicopedagoga al Departament d'Educació i també estàs vinculada a la UOC. Hi ha un moment que el personatge d'en Giner demana ajuda. Deia, mamà, necessito ajuda. Hi ha una millor manera de sortir del consum de drogues que donar-te que tens un problema i això, dir, sisplau, ajuda'm. Home, no hi ha una millor manera, però com a mínim la demanda d'ajuda és una molt bona manera. És a dir, perquè demanar ajuda normalment implica consciència de dificultat, de necessito que algú em doni un cop de mà o això se m'està anant de les mans i ho deixo de controlar, no?, que estàveu comentant. La demanda d'ajuda és clau, és clau. Hi ha una altra experiència, un llibre titulat Enganxat, d'en Raül Balam Ruscalleda, escrit juntament amb la Carme Gasull, que expliquen l'addicció d'en Raül a l'alcohol i les drogues i com ha aconseguit superar-la, i ell també sempre diu, ell no va ser capaç de demanar ajuda, però un dia es va presentar la seva germana a casa i va dir, amb els pares, i va dir, aquí hem de fer alguna cosa. Suposo, Silví, que testimonis com aquests, on veus que és possible sortir-se'n, és important tenir-los presents quan tu o algú del teu entorn està en una situació on necessita deixar de ser addicte. Efectivament, és a dir, tenim malauradament molts exemples, no?, d'experiències que s'associen al fracàs, a la debilitat, etc. I al final el tenir models, no?, el tenir... Bueno, potser models és una paraula que diria, que moltes persones dirien, no sé, és model, no?, si has estat un drogadicte i a més,
home, sí, perquè al final no és només deixar la substància, és aprendre una altra manera de viure i de regular-se. Normalment quan hi ha aquest consum hi ha alguna darrere, no hi ha un buit, sempre hi ha una manera de viure, no? Una manera de controlar-se i de regular-se. Per mi que es mostrin aquestes experiències ajuden a persones que creuen que ells no poden. I què poden fer els pares si creuen que els seus fills consumeixen drogues? Preguntar directament, perquè entenem que la resposta que rebran segurament serà un no. Exacte, és a dir, la pregunta directa, com comentava el company, normalment és defensiva, en el sentit de que la persona que rep una pregunta directa se sent atacada. En coses molt més petites, quan a un nen li dius has estat tu qui ha trencat això? Jo no! Això ho acabes de veure. Llavors, clar, normalment la pregunta directa és viscuda des de l'atac. Llavors, com que és viscuda des de l'atac, contestes com defensivament, no? És a dir, t'autoprotegeixes i no. Ara, quan hi ha una creença, jo crec que el més important és que la percepció sigui de tranquil·litat i de preocupació, no d'acusació o de control. Per tant, sempre amb mà esquerra i donant-hi molta volta, doncs, no sé, et noto diferent darrerament, que et preocupa alguna cosa, hi ha alguna que em vulguis explicar, em fa patir no sé què, però no un interrogatori o una amenaça. Entenc que, com a la nostra societat, està normalitzat el consum d'algunes drogues, sobretot depèn de l'entorn, algunes legalitzades i potser fins i tot algunes no legalitzades, i que també varia si estem parlant de prendre una cervesa tant en tant amb els amics, d'haver-los d'anar a buscar si tenen un coma etílic, si fumen porros, si vapegen. Però aquesta tranquil·litat és clau? O sigui, és el que ens pot apropar a una resposta sincera? O que se n'adonin que potser sí que haurien de deixar de fer el que estan fent? És una tranquil·litat en el sentit de no importa què estigui passant, jo estic aquí. Val? No és una tranquil·litat de a mi m'és igual, no passa res, no pateixis, o tothom ho fa. No és una tranquil·litat de naturalitzar o normalitzar, sinó és una tranquil·litat de, en el cas que estigui passant, jo estic aquí. És aquesta, la tranquil·litat, perquè si no a vegades entrem en un col·legueo amb els fills que ens fa equivocar-nos i que ells tampoc acaben de percebre exactament la protecció o la guia que podem donar nosaltres. I afegir que, com dius, hi ha un entorn al voltant del consum en el que l'edat afecta la freqüència, el tipus de substància, les conseqüències que té o deixa de tenir aquest consum, i que el missatge o una mica el discurs amb el que hem d'anar, però que no des de la moralitat, sinó des de mirant una sèrie, escoltant una notícia, comentant si algú de la feina no sé què, o un company li ha passat una altra cosa, doncs poder parlar del que és un consum habitual, del que vol dir perdre el control, del que impliquen els problemes mèdics, socials, una mica en aquest sentit. Doncs ha quedat claríssim. Silvi Pérez Lima, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per tractar el tema. Gràcies. Estem a punt d'acomiadar-nos. Ramon Carayol, Isabel Barroso, moltíssimes gràcies. Entenc que desnormalitzar i que ser conscients del que fem són dos elements claus per poder ser un bon exemple pels nostres fills, oi? Correcte, sí. Hi ha moltes vegades que podem dir no facis el que jo faig, però predicar amb l'exemple sempre serà la millor solució. I justament l'exemple també a casa, no? De desnormalitzar un hàbit comú diari, també és molt important. Moltes gràcies. I acabem amb música. La cançó d'avui és Hunger, de la Florence and the Machine, que parla sobre el que pots creure que t'oferiran les drogues, però que en realitat no és res de bo. Abans ens acomiadem, ha estat un plaer acompanyar-vos. Hem estat la Paula Moreno, el control tècnic, i qui us parla, l'Olga Vallejo. Que passeu un molt bon cap de setmana i ens retrobem dissabte vinent a les 9 a Escola de Família.